Doncs res, una petita trobada. Ens han cedit al Palau Falguera. Avui hem presentat els vehicles des del dematí, des del voltant de 9:45. Han estat aquí exposats a tota la gent que els ha estat visitant. Bueno, això és un club que va sorgir arrel de 3 o 4 persones d'aquí de Sant Feliu fa molts anys. I bé, la veritat és que hem començat a animar amb gent jove, l'afició cada vegada és més. I cotxes, motos, hi ha de tot. Jo vaig començar amb una moto que tinc a casa, que és una Montesa, una 91, que té 53 anys. Amb aquella moto hi va haver un dia que vaig tenir un accident i la vaig tenir que arreglar. Vaig agafar-hi afició a arreglar aquella moto i em vaig buscar una altra de molt vella que estava a Sant Feliu reclonada, que és aquesta, que és una Ducati, i aquesta també la vaig arreglar. No té edat, des dels nens petits que els agraden les motos i els cotxes fins a la gent gran que recorda el que va portar en el seu dia, no? Ja fa anys que col·laborem amb la tardor i, de fet, a primavera també ens trobareu. Avui ja en tinc 3. Aquestes dues motos i un R6 que també té 38 anys. L'he portat arrossegant i ara me'n vaig a casa a deixar l'altra vegada i fins una altra vegada.